De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país. Estan veient la imatge del Sant Sepulcre. I aquesta imatge, ja saben, es dona una pista de què anem a parlar avui. D'un acte que arribarà el pròxim divendres Sant en directe, Teresa Fort, i que tindrà el Sant Sepulcre com a protagonista, la germandat del Sant Sepulcre, que està formada per dos passos, la Virgen de l'Esperança i el Sant Sepulcre. Hola, molt bona vesprada. Tornem a parlar de Setmana Santa quan arriba este test de magazín a Teresa Fort, i és que el pròxim divendres, divendres sant, a partir de les 7:30, tenim una nova cita amb un nou directe, així, en la televisió de Gandia i la Comarca, en Teresa Fort. Ja saben que també es poden seguir a través de streaming per la web teresafort.com. Anem a acudir a l'església coneguda, l'església de Sant Roc, coneguda popularment com l'església del Beatet. Teníem nosaltres ja a dos representants d'aquesta germandat del Sant Sepulcre per a veure què passarà aquest pròxim divendres. No podia faltar el seu germà major, Ernest Messalles. Bona vesprada. Hola, bona vesprada. I també s'acompanya com a jefe cap responsable del trono, Pasqual Jiménez. Pasqual, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, deia jo, una nova cita en directe. Per primera vegada anem a donar l'oportunitat a tota la gent que vulgui de seguir-vos per Teresafort i per la web teresafort.com del que passarà a partir de les 8 en l'Església del Beatet. És un moment, l'acte de meditació, un moment molt, molt íntim i molt esperat, no? Molt íntim per a tots els confrares. Sí, és un moment de discerniment, no? És un moment d'interioritzar, no? Davant, l'acte està pensat, es porta fent-se 4 anys, ja no és el primer any que es fa, no? I l'acte està pensat per a el Divendres Sant un poquet parar el món, no? Parar tot. Abans de la voràgime de la processó del Sant Soterrament, pues, fer un poquet, un xicotet acte de reflexió interna i de pues, meditació abans d'eixir a la processó en si. Mm-hmm. Comentava jo que és un moment molt esperat per els confrares i en aquest cas, Pasqual, com a responsable del trono, molta responsabilitat. I és molt important el que hi hagi una coordinació i ahir el treball en equip és més important que mai, no? Però molta responsabilitat. Sí, sempre una responsabilitat en manejar el Sant Sepulcre, perquè en tot el que se li va fer per poder treure-lo a ombros pesa una miqueta prou, són 1.700 quilos quasi, entonces n'hi ha que tindre cura a l'hora de treure-lo de la capella per portar-nos-lo normalment on li fem la custòdia i la posterior meditació, que normalment el portem a l'altar menut, a l'altar menor, on està el Beatet. Entonces allí el deixem a una altura perquè la gent el tinga a la vista, li posem un reclinatori davant perquè la gent tinga el seu moment tant durant la custòdia i després de l'acte de meditació. Està sempre escoltat per dos portadors, a torner de milloreta, una cosa així, perquè no es faci molt pesat, i també està escoltat per la Guàrdia Civil, que és germà major honorari de l'Hermandat. Entonces és un acte, la part de la custòdia és molt solemne i damunt la part després de la meditació és un acte d'interioritzar el que ha comentat Ernest, el moment previ d'eixir, perquè no deixem pas de que és Divendres Sant, anem a fer un soterrament, doncs és interioritzar aquest moment. Mm. Clar, estem parlant de custòdia, acte de meditació, anem a explicar bé, Ernest, el que passarà, perquè el que anem a conèixer en directe és l'acte de meditació que comença a les 8, però el directe arrencarem a les mitja hora abans, 7:30, però abans d'estar aquesta custòdia, expliqueu un poc, perquè comença tot a les 5, més o menys? Sí, bueno, te lo explique ràpidament, perquè a més, això, en primer lloc, donar les gràcies a Telesafor, no per retransmitir l'acte de meditació en si, perquè s'han interessat molt en veure la custòdia i farem mitja horeta abans per ensenyar a la gent el que és la custòdia, i això per nosaltres és molt important. Bé, l'acte té un poc d'història. Antigament el sepulcre, com no passa per la porta, es deixava fora en el carrer i ahir s'arreglava l'adorno floral que li se ficava en el carrer i demés. Fa anys van canviar això i amb la nova, com deia Pasqual, en la nova
andeta que li van fer baix, l'acople per dotar els muscles, ens permetia deixar el sepulcre baixet, a l'altura dels ulls. Antigament el sepulcre pues, anava molt alt i la gent, el Cristo era el gran desconegut, no? Sí, bé, el sepulcre, no? Un caramelo ahí dorat i tal. I lo que van canviar un poc va ser baixar-lo a terra, ficar-lo pràcticament a l'altura dels ulls i la gent pues, va allí i es queda sentada a banda i és un poc ese moment el que buscàvem. En quant a l'acte que me dius, home, pues mira, jo com a germà major estava molt content perquè anava pel carrer estos dies de pandèmia, no? I me dient, l'acte del divendres es pot fer, La gent em deia, no, l'acte es pot fer, l'acte del divendres es pot fer. Organitzeu-lo bé, que aquest acte es pot fer. Bueno, en fi, com a anècdota... No, no podia faltar, no? Que la gent l'esperava. Sí, entonces, clar. Quan tu fas una cosa fa 4 anys i tal, i la gent ho diu pel carrer, pues, evidentment, pues, el sents un poquet no agraït. L'acte es compost de 2 coses. Ese moment de la custòdia, vol dir, el sepulcre a les 2:30, nosaltres, Pasqual i la seva gent el trau a l'altar, que enguany han canviat la ubicació, es farà en l'altar major per un tema, evidentment, d'aforament, perquè en l'altar menor no cabíem tots els que som, perquè ja t'he dit que és un acte que la germandat va ficar un telèfon a disposició dels germans i l'acte més ple és este. Entonces, l'entret a l'altar major i l'acte es compon de 2 trossos. Pasqual a les 2:30 el trau, Pasqual i la seva gent el trau a l'altar major i a partir d'ahí ve la florista, la regla i demés i a les 5 de la vesprada es queda custodiat. Per qui? Pues es queda custodiat per els membres de la Guàrdia Civil, que són germans majors honoraris de la nostra germandat, i per portadors del sepulcre que volen estar tot el rato amb ells per no deixar-lo mai a soles i per si alguna persona major vol sentar-se en el reclinatori, sí. Pues estan no, ajudant-la, ficant incienso, o sea, fan un poquet d'ajuda a tot això. I bé, després l'acte que normalment és a les 6 de la vesprà, en guany l'hem retrasat a les 8, val? Però normalment és a les 6 de la vesprà, i aquest acte és un acte de meditació, que era el que vos deia abans. Val? L'acte de custòdia previ, què busquem? Res. Que cadascú vulgui que vinga a estar davant d'ell en silenci, reflexionar el que necessite. L'acte de meditació és un poc el que el deia abans, que participa tota la germandat, llig un membre de l'agrupació musical, un portador, una portadora, jo mateixa, el nostre conciliari, el conciliari de la germandat que compartixe de canònica amb nosaltres. Entonces, a partir d'ahí, pues, enguany, per exemple, ve un quarteto de corda. Normalment venen 2 persones, enguany seran 4 per intentar fer-lo un poc més solemne, no? L'acte en si. Entonces, és un acte que a nosaltres molt interessant. I una sorpresa final, un poc una sorpresa final que tenim per a l'acte. Normalment, aquest acte acaba, ja t'he dit, a les 8 de la vesprà, i apareix l'agrupació musical del Sant Sepulcre Raval Gandia i trenca aquest silenci, el trenca amb 2 tocates que sol ser pues, l'himne al propi sepulcre i alguna altra peça, alguna marxa que ells trien. Enguany, evidentment, l'agrupació musical porta 2 mesos sense poder assajar. Han intentat a l'última hora vindre, no ha sigut possible, n'hi ha un director musical que no podem, que marca un patró, no? Entonces, si va quedar malament, pues no anem, no? Entonces, però han volgut participar i això és una cosa que, i al final pues, vindrà una xicoteta representació i farà, i vos farà pues, pues, a tota la gent de Gandia, trencarà el silenci amb un solo de corneta i un solo de trompeta, un duel de trompeta i corneta dins de l'església, pues, que serà molt, molt xulo, no sé el pergau. Comentàveu que des de fa 4 anys es realitza l'acte de la custòdia, l'acte de meditació? Sí, des de que el van decidir tornar-ho a portar a muscles, entonces era el moment que comentaven, és que com antes el tren fora i la florista s'encarregava d'adornar-lo fora del carrer i demés, entonces al fer-li tot el sistema este per deixar-lo a una altra altura, és un acte que va néixer, perquè també un acte que la germandat necessitava per donar a conèixer el sepulcre com a lo que és, que és un sepulcre. Entonces és un acte que poquet a poquet anà creixent i el que comentava antes Ernest, n'hi ha molta gent que està esperant el divendres sant soles per veure el sepulcre a l'altura del ulls. La veritat que emociona molt. Jo suposo que el sepulcre, suposo no, el sepulcre és una de les joies de la Setmana Santa de Gandia, es du a parlar, és un bon exemple d'aquest valor patrimonial que té, a més del sentiment que també té religiós, però estem parlant de tota una joia patrimonial. Sí, evidentment, el sepulcre és de 1951, d'Antonio San Juan Villalba, i aquest dia, pues, en les entrevistes prèvies, parlarem un poquet de la Constitució, de lo que és el trono anda i l'explicació que té, que va, el propi autor va voler tallar d'alguna manera, i clar, evidentment és una joia. Enguany també com a novetat, que és una cosa que també és nova o d'enguany, pues, bueno, la Verge de l'Esperança, encara que sabem que no és el seu dia i tal, però anem a deixar-la també en la capella. No? I bueno, les portadores tenen una iniciativa molt xula, que volem que sigui una sorpresa per aquest dia, no podem avançar res. Jo no vaig a desvelar-la, però per primera volta la Verge es quedarà també, per dir-ho d'alguna manera, entronitzada i custodiada, i si qui vulgui podrà accedir a la seva capella privada,
i no trencarà aquest silenci, però també es quedarà com a novetat ahir. I aquesta decisió de també donar-li el seu espai per primera vegada a la Verge ha sigut per la situació, per el context o perquè teníeu ganes de fer-ho? Normalment la Verge aquest dia està damunt del seu tron, també preparat per aixir, entonces té un puesto i tal. Clar, què passa? Que enguany les imatges no van muntades en els tronos, entonces, clar, ens sabia malament, enguany, bueno, deixar a la Verge en un racó, tampoc pensàvem que... Ja dic, sabem que no és el seu dia o que no és la protagonista d'aquest dia, perquè ja és el dimecres sant i entenem que és el seu dia, però també és un dia gran de la germandat, ja t'he dit, que és l'acte que tota la gent ha demanat. Entonces, tampoc ens semblava bé deixar-la en un racó i hem decidit pues, fer-ho també bonico, fer-ho bonico. Pasqual, com a cap del responsable del trono, satisfet amb el trono com a element patrimonial? De sempre, des que era menú pràcticament, des que vaig començar a estar a l'Hermandat. Jo, per la meva part, sempre ha sigut més de la mà de Déu per tema familiar, però des que vaig tindre gust de raó, el sepulcre és el sepulcre i que no me'l toquen. Uh-huh. El sepulcre és la joia de Gandia, pràcticament. Sí. Anava a preguntar-te des de quan era la Germandat, però ja m'has dit des de Volquerés, no? Jo tinc una anècdota curiosa, que a mi em presenten a l'assemblea del 89 en pràcticament 2 setmanes de vida. Entonces el dinar eixe de final d'exercicis consiguérem la meva primera patada a l'Hermandat. I ja des d'entonces, un any damunt, un any darrere, la mare de Déu i jo pues, hem estat ahí. Des de que Ernest em va proposar ser jefe de trono, pues, la veritat que content i no n'hi hauran diners per pagar-li. Sí. Va ser el primer xiquet presentat a la Verge. La Verge és de 1990. Uh-huh. I quan ell va néixer va ser el primer presentat a la Verge, va ser ell, concretament. O sigui, que és el prematuro de la germandat, podríem dir. Ernest, tu estàs en la germandat també del Sant Sepulcre. Des de quants anys portes? Jo porto des que tinc gust de raó, però bueno, fa més de 25 anys ja que soc membre de la germandat, membre actiu, jo no sé. Però bueno, la germandat de Sant Sepulcre per nosaltres pues, és la nostra passió, no tenim cap hobby. O sea, no soc de cap falla, no tinc ningú interès en les falles, jo soc de Setmana Santa i soc de Sepulcre. El que ha centrat en el Sant Sepulcre. De tota la vida. Una qüestió, jo no sé també, l'experiència de relacionada en el trono, per a ser un jefe de trono, per a ser un portador, hi ha algunes característiques concretes? S'ha de treballar molt allò de la coordinació? No sé, hi ha algunes qualitats? Com a jefe de trono sí que és una miqueta responsabilitat meva de parlar amb els portadors i si n'hi ha algunes altres noves i demés, que convidar-los a que vinguin als assajos i demés, perquè normalment sobre el primer assaig que solen fer solen medir-los a tots per si n'hi ha algun nou o el que sigui, pues, reestructurar una miqueta les altures. Entonces, això pues, com a que m'encarregui una miqueta més. I ja de cara als assajos del dia a dia no, però sí que cada vegada que assagem pues, intentar pues, que vagin tot rectes, que vagin al pas, en la música, perquè intentem sempre portar... Normalment solem assajar pronte i diumenge pel matí pues, intentem portar un casser darrere pa per lo menos tindre eixe pas marcat en el tambor o en una peça musical pa intentar centrar-nos en el que és la processó. I la veritat que bé, el primer any que el van portar a ombro, sempre cada pas que pegaven va, que està així bé, i poquet a poquet. Jo recorde el girar la curva de la Vilanova, perquè nosaltres eixim per Sant José de Calassanç a la Vilanova, una vegada estava al sepulcre en la Vilanova, jo ja estic pagat, ja en tot el que vinga darrere jo ja estic pagat. I després quan el vam entrar, abraçamos tots, donamos l'enhorabona uns a altres, els portadors. El primer any va ser espectacular, la veritat. Jo suposo que en aquest acte que anem a viure directe el pròxim divendres sant, el de l'acte de meditació, el sentiment a flor de pell. Sí, la veritat és que, mira, quan penses un acte, quan tu com a dirigent dius, bueno, podríem fer això, crec que seria interessant, tal, tens un poc de vertigen, no? De dir, bueno, sí, què passarà, no? Com respondrà la gent? Bé, pues després veus que la gent respon molt millor del que tu pensaves, no? I en veritat no havies pensat un acte tan, perquè ahir la gent és plorant. És que la gent, de nou, de voler el sepulcre, tu pensa un tio com este, no? Pues pensa el sepulcre damunt, més el trono, imagina't on està el Cristo, no? Clar, el problema de baixar-lo i deixar a la gent dir... Perquè la idea de l'acte, ja veuràs, el tema de la custòdia, per exemple, no? El sepulcre està pràcticament a soles, té el reclinatori i està escoltat per la Guàrdia Civil i els seus portadors, que no l'abandonen mai, però quan uno va a rendir-li honors, a parlar amb ell, a resar davant,
està pràcticament a soles cara a cara amb ell, no? Sí. Entonces, clar, el sentiment evidentment aflora, perquè el sepulcre, clar, cada un, no? Cadascú tenim un sepulcre dins, no? I més en temps de pandèmia, a qui no li ha tocat de prop? O sigui, ese sepulcre representa també un poquet el de cadascú, i per això és tan xulo el sepulcre, no? I per això els portadors ho viuen tant, perquè vulguis que no, la mort és una cosa que mos toca sempre de prop. I porten cadascú el seu propi sepulcre a muscles. Entonces, sí. Ese sentiment que aflora a flor de pell, imagínate-lo en la iglesia en penumbra, perquè n'hi ha molt poca llum, i a la vista, als ulls, a la cara. Entonces, sí. Perquè el facis una idea. Mm. I sorpresos, per què? Pues perquè també un poc la pudor, no? Els cristians solen tindre pudor en fet de dir, bueno, pues jo no vaig a ficar-me al reclinatori. Però quan tu veus que el que diu Pasqual és veritat, que el sepulcre paga la pena, no? La gent perd ese pudor, s'assenta ahí, s'alça, se'n va plorant. Jo vaig veure gent més menuda que jo, o sigui, jo ja soc 39, ja, vull dir, gent xicoteta, en 18 i 16 anys, sentint-ho, plorant. Vull dir, és una cosa que, hasta, jo no puc explicar-ho, no? A lo millor uno que ve de fora pot dir, clar, però la gent del sepulcre ja ha sentit a Pasqual, és aixina. La verge està molt bé, tot el que tu vies, però el sepulcre, a mi que no me'l toquen, no? Perfecte, pues, tota aquesta emoció, tot aquest sentiment, tota aquesta passió anem a viure-la en directe este pròxim divendres, Divendres Sant, des de l'església del Beatet, de l'església de Sant Roc. Bueno, estos dos últims anys no s'ha pogut realitzar o s'ha fet de manera més íntima? No, no, l'únic any que no s'ha realitzat va ser l'any anterior, l'any de la pandèmia. L'any que va ploure la custòdia... Mira, l'any que va ploure vam fer quasi un xicotet concert ahir dins, perquè com va ploure que no podíem eixir en processó, el nostre grup d'acció musical va vindre per el seu Cristo, no? Sí. Entonces, quan va vindre, va arrencar en una marxa, va arrencar en una altra, i clar, la gent volia més i més i més, no? I entonces vam tocar 3 o 4 marxes, al final vam tindre que tallar aquest munt, tenia que anar, no? Però l'any que no s'ha pogut fer ha sigut el de la pandèmia, l'altre any sí que es va fer. Pues no ha pogut ser l'any de la pandèmia, enguany sí que serà, i a més podem compartir-ho amb tota la gent que ens acompanya a través de Telesafor i de la web telesafor.com. Ernest Pasqual, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Divendres Sant, pròxim divendres, ens veiem. A partir de les 7:30 arrencarem el directe i allí ens reunirem tots. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Posem ja el punt final. Recorden, el pròxim divendres Sant, a partir de les 7:30, en directe per Telesafor i per streaming en la web telesafor.com, des de l'església de Sant Roc, el Beatet, en directe, este acte de meditació des de la Germandat de Sant Sepulcre. Esperem que ens acompanyin. Gràcies per estar ahí i fins al pròxim programa. De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente Adamo a casa. La fibra más rápida del país.